Hola, què tal? Com estàu? Benvinguts a ca meva. Avui vull fer un experiment amb tots vosaltres per veure si passem una estoneta divertida. Vull xerrar dels avions. Vosaltres sabeu que els avions volen per qualque motiu. I un d'ells és per la manera en com estan fetes les ales. Val? Els meus alumnes saben que jo pinc fatal, però jo crec que s'entendrà. Imagineu-vos que això és l'ala. L'ala està feta de manera que l'aire que va per damunt va molt més ràpid que l'aire que va per davall. Això que provoca que la pressió sigui diferent a dalt i a baix. A dalt la pressió és més baixa, a baix la pressió és més alta i això fa que l'avió se pugui sustentar cap amunt. Nosaltres volem provocar el mateix efecte, però està clar que no ho farem amb avions. Per tant, ho farem amb cosetes que tenim per ca nostra. Una d'elles, perdoneu, serà un secador de cabells. Això, si ho teniu, anirà perfecte. No sé de on ho vaig treure, d'una causa solidària de l'escola. No me'n record què era. Una pilota de ping-pong, una pilota que pesi super, super poc. I està clar que això ho heu de construir perquè el rotllo de paper de cuina a mi no m'anava bé. Vosaltres ho podeu intentar. Hem de fer un tub. Val? La idea quina serà? Aquí se veurà millor. Farem pujar la pilota des de la base fins a dalt, sense tocar la pilota, simplement fent aquest canvi que vos he dit abans. Farem que l'aire de la part de dalt sigui més calent, aplicant la calentor amb el secador. Com que aquí la pressió és més alta, hi ha una diferència i per tant la pilota haurà de pujar. Costa un poquet, eh? Jo he hagut de fer un parell d'intentos amb aquest, si és bo. Molt bé, situem això, la piloteta aquí, a la base, i ara amb paciència, no heu d'apretar, hem d'intentar que la piloteta pugi. Au, ja, d'aquí. Ha sortit a la primera, no m'ho puc creure, abans he estat traspit. Bueno, espero que vos hagi agradat aquest mini experiment, mos tornarem a veure ben aviat. Gràcies, adeu.